Doncs si de cas, per respecte a tots els que hem, a totes les persones que us heu connectat de manera puntual, jo crec que podríem començar ja. Benvinguts a tothom. Estem a 16 de març de 2021. És el Dia Mundial del Treball Social, que, com sabeu, no és un dia fix en el calendari, sinó que sempre és cada tercer dimarts del mes de març, no?, que se celebra el Dia Mundial del Treball Social. El lema d'enguany d'aquest dia és «Jo sóc perquè nosaltres som». De fet, aquest és un lema que és continuació del lema dels 2 anys anteriors, que ha estat promovent les relacions humanes. És a dir, ja és el tercer any consecutiu en què es tria la persona, les seves relacions humanes, la necessitat d'establir xarxes significatives, com el lema del Dia Mundial del Treball Social. Jo crec que és un lema prou explícit, el d'aquest any, que és «Jo sóc perquè nosaltres som», perquè posa l'èmfasi en que només és possible el desenvolupament personal en un context o en una xarxa significativa de relacions. I aquí té molt a dir la nostra disciplina, té molt a dir el treball social, no? La confiança, la capacitat d'autorealització de tota persona, el treball en xarxa amb altres agents del territori, el poder del capital humà, doncs són les bases del treball social. Per això aquest lema, el d'aquest any, «Jo sóc perquè nosaltres som», és un lema, diguem, que és nou d'aquest any, però l'esperit del lema doncs sempre hi ha estat present. Justament una de les funcions, no, que ha de possibilitar el treball social és la creació i el manteniment de les xarxes socials, especialment les de caire informal, doncs són justament aquestes xarxes les que ens proporcionen a les persones confort i benestar, i també són una protecció davant l'exclusió i l'aïllament social. Les persones doncs portem en el nostre ADN, no, la búsqueda, no, i la creació de xarxes familiars i de xarxes informals, no, que ens sostinguin en el dia a dia, en la nostra vida. Tornem a repetir que una de les funcions que ha de tenir qualsevol intervenció en treball social ha de ser aquesta: crear i enfortir les xarxes de relació de la persona, del grup primari i de la comunitat. I és una funció primordial, com he dit abans, perquè té a veure amb la prevenció. No està sol, està més que comprovant, que és un bon factor de protecció davant situacions diverses de vulnerabilitat i de risc. Però aquesta necessitat dels altres també es dona entre els professionals. Per això la taula rodona d'avui la centrem en el territori i en el treball en xarxa, és a dir, en la col·laboració fructífera entre professionals. Per parlar d'aquest tema, hem convidat a 3 treballadores socials per parlar del tema del treball en xarxa, de la necessitat del treball en xarxa i en el territori. En primer lloc tenim la Berta Boadas, que no Boada, que aquí hem tingut un petit lapsus en el cartell. Des d'aquí, Berta, et demanem perdó. La Berta Boadas és treballadora social, és professora més de la casa d'aquesta institució i coordinadora d'acció social de la Fundació Esperança. La Berta, sobretot, parlarà d'aquest treball en xarxa i d'aquest treball en el territori des de la família, des de la intervenció, des del treball amb la família. En segon lloc, intervindrà l'Alicia Salamanca, que també és treballadora social, també és professora de la casa, professora associada, igual que la Berta Boadas, i és directora del servei substitutori de la Llar Garraf i Baix Llobregat i centres d'acollida interseccional, que també parlarà, sobretot des de la intervenció de la dona, no? La necessitat d'aquest treball en xarxa i en el territori. I per últim lloc, també tenim amb nosaltres la Míriam García. La Míriam és treballadora social sanitària, ha exercit la seva tasca com a treballadora social sanitària a la regió de Catalunya, de la Catalunya Central, i també centrat en el camp de la salut, doncs parlarà de la importància del treball en xarxa i en el territori. També ens està acompanyant el professor Jordi Puello. Bon dia, Jordi. Que també, també des de la seva assignatura Estructura i Desigualtats Socials, doncs també s'ha prestat aquest espai perquè tinguem aquesta taula rodona. Molt bé, com el temps és molt justet i hem començat amb uns minuts de demora, no em vull allargar més i passo tot seguit la paraula a la Berta. Si us sembla, doncs
Aquesta serà l'organització. Primer parlarà la Berta, després l'Alícia, a continuació la Míriam, i deixarem, us demano cadascuna 20 minuts màxim, i deixarem ja la part última de la taula rodona, doncs, per la intervenció del públic, i per tornar a presentar farem la cloenda amb el mural virtual que hem posat abans uns moments. Doncs vinga, Berta, endavant. Moltes gràcies, Berta. Doncs a vosaltres, moltes gràcies per la invitació. Sempre és bo, fa il·lusió celebrar el Dia Mundial de la pròpia professió, i més quan una n'és convençuda defensora, corporativista a vegades, ja ho sabeu a la facultat. I bé, en tot cas és un estímul sempre poder recordar quin és el nostre espai professional i quina és la responsabilitat que tenim envers les famílies, les persones, en els territoris, les xarxes, això, aquesta introducció que comentaves, no? D'entrada, a mi m'agrada, bueno, no fer història, no? Però sí recordar com van ser els orígens del treball social, i els orígens del treball social, que és una professió que en realitat que el que volem fer són activitats reparadores. La nostra vocació és poder reparar allò que no va bé, amb poder cobrir necessitats, poder compensar mancances, treballar a prop de les persones amb el seu dolor o les seves situacions. I en aquest origen va haver-hi un grup de no es pot dir professionals encara, que van ser, s'anomenaven les visitadores socials, que van sortir i anaven casa per casa, s'apropaven als territoris i als hàbitats de les famílies i entraven a dins, i va ser la manera de com es va començar a fraguar una intervenció professional, que després amb els anys s'ha anat construint allò que en diem les professions, no? Varen començar, doncs, això, sent visitadores als domicilis. Després, en la nostra història, també tenim uns moments importants on les professionals, jo dic en femení, no per les connotacions que es fa servir ara el femení, sinó perquè és cert que majoritàriament les treballadores socials en la història han sigut dones, doncs va haver-hi uns grans moments de dedicació al treball en el territori, en associacions, l'aproximació, tota la reivindicació de drets de la ciutadania des de les associacions, trepitjant carrer, vivint al costat de les persones. I després participant en moviments veïnals, en associacions, el que ara en diríem dinamitzar, que llavors no utilitzàvem aquestes paraules segurament tan tècniques. Per tant, diguem-ne, l'origen de la nostra professió ja està a prop de les persones. Després, el desenvolupament de la professió ens ha portat, doncs, a realment sofisticar i a completar i a recollir i a legalitzar tota una sèrie de pràctiques en defensa dels drets de les persones i l'atenció, que a vegades han fet que perdéssim en algun moment potser aquest origen tant de proximitat. Dic perdéssim en algun moment, perquè jo crec que quan un ha tastat la professió, les relacions de proximitat enganxen. Quan veus el que realment, bueno, aquest espai que vols ocupar per compensar, t'adones que si no ets en el territori i no treballes amb altres agents, no pots avançar. Pots tapar forats, pots gestionar, pots cobrir, però no permets avançar. També, amb el que deia en la introducció l'Helena, no? Amb això que us he dit així, doncs, evidentment, el treball social està vinculat a la creació de xarxes en els entorns on viuen les persones. Xarxes en les comunitats. Vull dir, aquí parlem de territori també, i m'agradarà que puguem definir territori, però, bueno, durant la pandèmia, i això sí que és un moment que forma part d'aquesta història més recent, hem vist molt com els territoris i la proximitat han recuperat un paper que potser en algun moment no hi havíem donat prou importància. És a dir, hi ha hagut moviments espontanis de cobertura de necessitats a famílies i en relació de proximitat. I que això ens ha passat inclús per davant en els professionals, amb el sentit que per nosaltres després ha estat un recurs. Per tant, ja hi ha una naturalesa de les persones en els territoris a voler-nos agrupar, que organitzadament segurament, doncs, és molt més sostenible, és molt més, diguem-ne, molt més ric, i ho hem de poder consolidar. Però les dinàmiques que portem a nivell, doncs, de vida quotidiana moltes vegades no ens ho permeten, no?
D'entrada, per treballar amb les famílies, el que em trobo jo? Jo estic treballant amb una entitat, en concret amb un territori, el districte primer de la ciutat de Barcelona. És un districte conegut per tothom com per especial densitat de població i amb zones molt diferenciades de conflictivitat. Hi ha moltíssimes entitats al districte primer de la ciutat de Barcelona. Som molts a atendre a totes les famílies amb les quals treballem i amb les quals presenten necessitats. I en aquest moment aquest nombre ha incrementat. El fet de que siguem molts fa que moltes vegades puguem, diguem-ne, sobreposar-nos, però en realitat, quan el treball de proximitat hi ha aquesta voluntat i aquesta creença i aquest coneixement que tenim tots del que ha de suposar el treballar en xarxa, no? I a mi m'agradaria definir, doncs, a veure, en el territori, no? Què entenem per territori? Nosaltres, tots, un territori és un espai que s'associa, doncs, al que es comparteix un grup humà, És una zona d'actuació, diríem, d'un grup humà. No tots fem vida en el territori en el que dormim, però sí que ha sigut una de les grans problemàtiques de molts barris de Barcelona. Concretament aquest cap de setmana sortia en premsa un diari, el diari Ara, feia tota una anàlisi de barris pobres de les quatre capitals de Catalunya i precisament es parla d'això, no? D'en quin moment neixen els barris i com van agafant teixit associatiu a partir doncs, de compartir mancances, compartir necessitats. Però són aquests espais on desenvolupem la nostra vida i les nostres activitats. I és on viu la població, el territori. Però després també tenim el territori professional. I és aquí on, diguem-ne, quan nosaltres parlem de xarxa, una xarxa és un entramat. Una xarxa és un entramat de, diríem, tinc una imatge, unes imatges que ens ho poden definir bé. Vaig a compartir la pantalla. Diríem que us presento aquí una imatge de com podem ser molts professionals fent cadascú la seva dins d'un territori. Aquí ho tindríem encerclat i amb una sèrie de connexions. Això ens Disculpa, donaria Berta, peu. Disculpa, no, sí. No veiem la imatge. No la veieu? No, jo no la veig. No la veiem. Ara sí? Em sembla que ara serà que sí. Ara sí. Gràcies. Sí? Vale. Ara sí. Doncs aquest entramat, no? Diríem, aquí tots som molt professionals i quan parlem doncs, de xarxes, doncs, cadascú tenim les nostres competències, els nostres espais i diríem que aquest cercle seria, compartim segurament un territori, no? Però la xarxa, diríem, aquí tenim dues imatges de territoris diferents, un territori urbà i un territori rural, però no deixa de ser que tots tenen unes característiques i unes limitacions. I la xarxa? La xarxa és una imatge. A mi m'agrada molt quan parlem de xarxes perquè, una, és un tema que està bastant de moda i que és molt necessari i no és per això que m'agradi, sinó perquè és que ens hem de creure i hem de poder pensar realment què són les xarxes. I què són les xarxes? Jo penso doncs, en les famílies, en el meu territori. Tots tenim xarxes, tots tenim aquests entramats, tots podem comptar amb aquests entramats que tenen nodes. Però què passa quan alguna persona no té xarxa o té la xarxa lluny? Perquè teixir xarxes implica una feina de filigrana. I això els professionals en tenim responsabilitat de permetre connexions, enllaços, nusos, que generen una estructura flexible. Les xarxes, en principi, no les entenem com a rígides. Les xarxes poden ser limitants, però agrupen, recullen allò que contenen. Aleshores, una xarxa, en el nivell professional nostre i quan treballem amb les famílies, és una relació formal entre professionals, nosaltres amb els dels serveis socials, jo estic amb una entitat que és una fundació, però que treballem conjuntament amb escoles del barri i amb altres entitats, i aquest treball fa que anem teixint xarxes, que anem construint aquests nodes, aquests punts de trobada, en els quals incloem a les famílies. En aquests nodes i en aquests enllaços, les famílies en són part, han de ser part i han de poder anar construint totes aquestes relacions. I són estructures flexibles, no jeràrquiques. Les xarxes, fixeu-vos, hi ha tota aquesta simetria de tots aquests quadres, aquests nusos. No hi ha jeràrquies en les xarxes. Clar, des de la perspectiva institucional, doncs hem de ser capaços de construir aquestes xarxes integrant diferents persones, integrant diferents entitats, integrant sempre
situant el ciutadà al mig. El ciutadà, i vull dir jo, aquesta família amb la que treballo. Que deixi de ser consumidora de serveis per passar a ser constructora també d'aquesta xarxa. És a dir, que aquestes mans es puguin compartir, que aquestes mans, diguem-ne, del ciutadà puguin anar fent els seus nusos, també perquè el professional passem a ser part de la xarxa familiar moltes vegades i entrem per necessitat, però hem de deixar una empremta que faci que el nostre pas per la vida d'aquesta família que té unes dificultats i en la que treballem per reparar algunes situacions pugui quedar ben entramada. El professional potser ens retirarem, però haurem hagut d'estar capaços de generar aquests espais de xarxes. Nosaltres ens trobem amb moltes persones molt soles, és a dir, moltes persones que han fet processos migratoris o persones fins i tot d'aquí, doncs que tenim una manera de funcionar que ens hem centrat molt en la feina. I la feina ha estat l'eix, moltes vegades, de relacions i de creació de xarxa. En aquests moments que el mercat de treball és un mercat precari, que hi ha molta fragilitat i que les feines no són l'eix, aquest constructor de les relacions, cauen les relacions. I ens trobem persones molt soles. Molt soles. Jo he portat ara un projecte que en diem de mentoria social amb mares. La mentoria social és una metodologia molt coneguda i molt reconeguda. I un dels criteris per triar a les dones que havien de participar en les relacions de mentoria era que precisament no tinguessin xarxa i estessin soles. I eren les demandes que ens feien. Vull tenir relació amb una persona d'aquí, amb una persona amb la que pugui passejar per la ciutat, que m'ensenyi com moure'm, que m'ensenyi quins recursos té la ciutat, amb voluntat inclusora. La xarxa ha de ser això, teixir per poder incloure, per poder recollir, per poder acompanyar, però fixem-nos, porosa, elàstica, flexible, i per poder anar reparant i anar refent aquests nusos. Clar, els professionals, doncs per construir xarxa què hem de fer? Doncs els professionals per construir xarxa hem de poder deixar a vegades de banda els nostres interessos concrets, abordar-ho des de perspectives comuns i realment buscar la complementarietat més que no pas la fragmentació. Per participar en el desenvolupament de la comunitat, doncs hem d'estar atents a fer plans i fer abordatges que responguin a les necessitats de les persones interessades, generant mecanismes de participació real. Generant mecanismes de participació real perquè, bé, som molt directius nosaltres i en aquests moments estem, jo crec que en totes les institucions, estem molt marcats també per allò que en diem, no? Els objectius. Val? Està bé que tinguem objectius, està bé que se'ns demani comptes, està bé, però moltes vegades la construcció de les xarxes professionals es fa en base a uns criteris d'eficiència i no sempre passa per tenir com a objectiu en si mateix l'enfortiment d'aquesta xarxa, la construcció d'aquesta xarxa en la qual s'inclogui i es pugui recollir a la família. I dic recollir i dic acompanyar i flexibilitzar. Aquesta xarxa recull, acompanya aquestes famílies amb tantes dificultats. Penseu que en aquest període de pandèmia, doncs els professionals del treball social, de l'educació social i els que treballem en atenció directa a les persones hem hagut d'acompanyar-nos mútuament, posar-nos de costat, anar més enllà del que seria pròpiament un treball metodològic de xarxa, perquè hem hagut de fer una feina molt de contenció i de supervivència i de pensar fins on arribo jo i fins on arribes tu, no tant per identitats professionals a vegades, sinó per possibilitats i per poder donar resposta a la necessitat de les famílies i sobretot a molts infants. Dins del que és el treball en xarxa, jo treballo en una xarxa, en un territori que té molts serveis d'atenció a la infància i així i tot les dades de pobresa infantil són esgarrifoses i seran més esgarrifoses. I això és una lacra que ens l'hem de treure de sobre. I generar xarxes inclusores vol dir fer realitat que col·lectius determinats amb moltes dificultats per a la inclusió, si no és per recursos propis, que sigui per recursos que generem la societat perquè es sentin acompanyats. Si no és a través del treball i dels ingressos propis, doncs és a través de les rendes garantides, doncs que aquestes prestacions serveixin per dedicar temps a la creació de xarxes i ho hem de poder fer bé.
en aquest territori i en aquesta comunitat, perquè al final, si nosaltres no generem espais responsables de convivència i que generin bones pràctiques de convivència, les persones no aprenen a fer comunitat. I per tant, doncs l'esperit individualista, l'esperit nòmada, no ens porta a teixir en els territoris aquestes xarxes que nosaltres volem. Com l'estabilitat o inestabilitat professional, a vegades. A vegades et trobes construint xarxa amb companys que d'un dia per altre et desapareixen. Una cosa és que algú marxi per una promoció o per una millora, i l'altra cosa és perquè la variabilitat del mercat laboral, també en el nostre sector, i la inestabilitat a vegades fa que construir relacions sòlides entre professionals pugui ser també de necessitar el seu temps. Necessitar el seu temps i poder... perdoneu, és que paro algun moment perquè és que em van entrant anuncis, però avui és social, la revista, el portal social, i dic, bueno, sí, podria dir alguna cosa al titular que surt, però no fa el cas, no? A veure, les famílies amb les que treballem en els territoris estan en la seva esfera de proximitat i de quotidianitat. I llavors nosaltres com a professionals hem de poder transmetre una sèrie de valors, donant exemple a nosaltres, per poder realment traslladar-los. Una sèrie de valors transversals, com partir de la confiança entre nosaltres. La confiança que ens ha de permetre descobrir-nos, reconèixer-nos en l'altre, els professionals. Jo, com a treballadora social, vull descobrir en el meu company educador, en aquell psicòleg, en aquell animador, en aquella llevadora del cap, en aquella pediatra que em deriva mares pel projecte de suport materno-infantil. Vull poder descobrir la confiança, no només pensar en que és una gestora de recursos que centrifuga a les famílies que té perquè així les té totes ubicades. No, perquè conjuntament anem acompanyant aquesta població que es troba en aquestes situacions de mancances tan greus. Això implica doncs, aquest sentit, diguem-ne, de responsabilitat de que com a professionals, i jo això m'ho crec i ho practico, ens apropem a les persones. I ens apropem a les persones igual que ens hem d'apropar als nostres companys professionals. Obrir aquesta mirada, donar-nos visibilitat. Perquè moltes vegades doncs, en les xarxes també tenim una sèrie de tendències a protagonismes o les institucions a vegades ens demanen certs requeriments i jo crec que no hi ha res millor que en un determinat moment poder compartir amb professionals i amb companys de la xarxa territorial algun tipus de praxi, algun tipus de presentació, algun tipus d'exposició pública que doni el missatge precisament de dir que potser les nostres entitats són competència, però resulta que com que treballem per la ciutadania, els professionals som capaços de generar xarxa, no fer-nos la competència i treballar amb les finalitats que d'alguna manera tenen les nostres professions, que per alguna cosa hi són. Per tant, el teixir i el teixir vincles. I això ens porta, a mi volia, a part de... Estic potser abastant molt d'entrada, però poder parlar de que tot això, un territori, les famílies, el crear xarxes, el teixir, ens ha de portar a generar capital social. A veure, el capital social és és una terminologia que pot sonar molt del sector empresarial. Tenir capital social, perquè la paraula capital és el que és. Però és que tenir capital social vol dir tenir un pòsit. Tenir un pòsit, tenir un coixí on realment amb una certa solidesa compta amb unes possibilitats. I les nostres famílies no tenen capital social. Les nostres famílies no tenen, a vegades, ni a quina porta de veí trucar per deixar la criatura un moment fins que baixen a buscar quatre ampolles d'aigües que els hi falta. I us ho plantejo d'aquesta manera. Els professionals hem de poder acompanyar a donar eines en aquest sentit. Però si nosaltres no ho sabem fer entre nosaltres, tampoc ho farem. Construir, ajudar a construir capital social, ajudar a construir en aquestes xarxes vincles estables, vincles sòlids, vincles en el territori de proximitat. Al final, és amb el veïnatge amb qui hem de conviure durant molt de temps. És en aquella persona que tenim a prop, a la que hem de poder ajudar. Jo a vegades en els meus usuaris els hi dic, escolta'm, truca a la porta de la veïna, és que no sé per què tal, per què qual, per què jo no, i demana-li dos patates.
Val? Diu, per què? Dic, perquè si després li hauràs de tornar. Per tant, tu hauràs demanat una cosa bàsica, o una tasseta de sal, o una tasseta de sucre, un ou. Val? Després li hauràs de tornar. I per tant, ja tens dos moments d'interacció. A vegades, quan les persones... I ho poso d'exemple, quan hi ha famílies que han estat desnonades, les traslladen a un territori, han de començar de zero i a vegades has d'acompanyar no la qüestió econòmica, sinó el fet de dir, bueno, doncs com em faig jo amb això, no? Estic desbordat, com em faig? Doncs de la mateixa manera entre nosaltres, professionals, doncs demanar. A mi no m'importa demanar amb un company, a la facultat ho fem, amb un professor, aquí, allà, doncs un favor, entre cometes. És un favor o és demanar que vull compartir? Això fa xarxa, això fa vincle. I també em dona informació de si l'altre està obert a fer aquesta xarxa o fer aquest vincle. Treballar amb les famílies amb el territori moltes vegades també vol dir que els professionals hem de poder-los dir explica'm en què consisteix aquest menjar que estàs fent per això. Per tant, és fer xarxa, és com ens veiem mútuament com a persones que formem part d'alguna cosa que va més enllà que un servei professional que hi ha de ser, hi ha d'haver unes distàncies i uns límits, però és l'aprenentatge a fer xarxa, l'aprenentatge en aquest capital social, adquirir confiança, adquirir vincle, adquirir solidaritat, a poder fomentar totes aquestes relacions. Una de les... Ara ja estem... Aquest projecte de mentoria que us comentava, que l'hem fet amb mares, doncs, bueno, que eren fins i tot... Era per acompanyar, doncs, a les portes obertes de l'escola i eren dones voluntàries mentores d'aquí. Doncs és curiós perquè les voluntàries mentores ens explicaven, bueno, en l'avaluació no m'hagués imaginat mai que les situacions que m'ha explicat aquesta noia que ha viscut fossin reals. Jo això ho he vist a les pel·lícules. I, per exemple, gent que ha fugit d'Honduras o de Salvador, doncs pels problemes que han tingut allà, doncs de segrestos d'algun fill o així, no? I que arriben aquí i bueno, l'altre dia una ens deia, diu, la meva germana em va dir, no te'n refiïs de la gent d'aquí perquè només ens volen per explotar-nos. I ella va dir, doncs jo no m'haig de refiar de ningú. Però m'enfiava de la treballadora social. Ella em va proposar conèixer una persona d'aquí, diu, a una catalana. I pensé, bueno, si me lo propone ella, mal no me va ir, i si no, se lo diré. Doncs ens va dir lo bé que m'ha anat. Amb ella he pogut passejar per la platja, anar al Parc Güell, he anat als parcs i m'he atrevit a parlar amb persones d'aquí, perquè estava ella al meu costat. La relació aquesta s'ha acabat. L'hem tancada i ha fet una feina. I aquesta dona diu, jo ara m'atreveixo a fer un pas, a la sortida de l'escola del meu fill, a adreçar-me. El nen va a festes, participa, jo no ho feia tot això perquè tenia por. A vegades nosaltres pensem en els nostres prejudicis. I fixem-nos. I en canvi, moltes vegades a la sortida d'escoles no som capaços de mirar a les altres mares que hi ha al voltant i si n'hi ha alguna que està una mica desarrelada, potser a dirigir-nos-hi. Per tant, els professionals... Fem pràctiques a vegades de creació de xarxes, de relacions de proximitat i d'acompanyament que serien naturals, informals i espontànies. I alguna cosa devem haver perdut com a societat quan no acabem de poder generar aquests mecanismes d'inclusió. Entre nosaltres, com a professionals, doncs hauríem de donar exemple. Apropar-nos els uns als altres, reconèixer-nos, mirar doncs, de compartir i posar-hi efecte. I el sentit de pertinença, perquè també quan pertanys a un territori tens un sentit de pertinença, tampoc t'agrada que vinguin de fora a arreglar-te les coses. Doncs escolta'm, si com a professional has de conèixer el territori i te l'has de patejar, això en els estudiants de pràctiques, jo els hi dic a vegades, i en els de supervisió, de quart, de pràcticum, escolta, quan arribis allà, no et quedis només amb la gent que ve al centre. Ves caminant, agafa i demana. Demana temps per conèixer com són les cases, com és l'entorn, quines botigues hi ha, com són les escoles, qui entra i qui surt. És així com et fas amb l'aire de la comunitat, és així com vas teixint la manera doncs, de poder tu sentir en aquesta relació de proximitat i sentir aquesta necessitat de poder relacionar-te amb els altres. Si tu ho sents i ho perceps i t'aporta un benefici, també ho podràs transmetre a les famílies amb les quals treballes. I ja vaig acabant, bueno, perquè són moltes coses, sí que us volia posar una imatge per acabar, que crec que, bueno, que a mi em resulta inspiradora. Estem en l'era, en el món de la tecnologia i, bueno, aquestes imatges de xarxa no són tan amables. Aquesta imatge
doncs, d'aquest ordinador que tot xirria, aquestes imatges dels canals per on passa la connectivitat, però aquestes xarxes hi són i les hem de poder utilitzar. Ara, fixem-nos, l'altra imatge, un centre enxarxat, però connectat entre els altres, cadascú al costat del nostre ordenador, estem connectats? Doncs bé, en tot cas, si estem connectats amb la persona, haurem de mirar de connectar-nos entre nosaltres per poder acompanyar i poder reduir totes aquestes, diguem-ne, dificultats. Aquesta imatge m'agrada molt per acabar perquè no és una xarxa que empresoni. Fixeu-vos la mirada de la nena, fixeu-vos el somriure, és una xarxa protectora. Hem de ser capaços de crear xarxes protectores, acollidores, i ella s'aixecarà i es bellugarà i sortirà de la xarxa. Però hi ha un moment en què això l'acompanya, li dona calidesa, i com a professionals del treball social, en un dia com avui, jo crec que en els temps que corren ens hem de donar calidesa entre nosaltres en aquest entramat flexible i elàstic, i això ens permetrà també, doncs, oferir a aquestes famílies aquests espais d'acompanyament, cobertura, contenció i oxigen alhora. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Berta, per la teva exposició. Falta temps, eh? Es queda el temps curt. Dono la paraula ara a l'Alícia Salamanca. Alícia, recorda que també tens 20 minuts. Gràcies. Sí. Gràcies, Berta. Ha estat molt bé. Bon dia. Jo primer volia agrair la invitació en aquesta jornada per poder explicar una mica el que faig a la meva feina com treballadora social i poder explicar també com funcionen, no?, els centres d'acollida per a dones que han sobreviscut a violències, no? Compartiré pantalla. Aquí. Entenc que s'està veient, sí? Mm. Bé, doncs explicaré el que fem als serveis substitutoris de la llar, tant al Garraf com al Baix Llobregat. Jo porto la direcció d'aquests serveis amb dos equips d'educadores socials, integradores, treballadores socials, etc. I explicaré què és treballar des de la perspectiva de gènere, des de la perspectiva interseccional i quina és la xarxa principal amb la que habitualment treballem. Val. El treball social en perspectiva de gènere, en perspectiva interseccional, què ens diu? Que és molt important a l'hora de poder, sobretot, visibilitzar i poder identificar i tenir en compte la diferència en relació a les necessitats i les problemàtiques que presenten tant dones com homes, no? Que són molt diferents. Com bé ha explicat la Berta, el treball social és una professió molt feminitzada, però també la majoria de les persones que atenem als serveis socials són dones, majoritàriament són dones. Això s'ha d'explicar també per poner diferents eixos de desigualtat, no? Entre elles la feminització de la pobresa, no? Entre altres circumstàncies, etc. Què més ens diu aquesta perspectiva interseccional? Reconèixer, sobretot, les relacions de poder que es donen en relació als diferents gèneres. Poder identificar també matisos que habitualment passen molt desapercebuts i que es donen com naturals però ja no són tan naturals i tenen un impacte molt negatiu, sobretot amb les dones i no tant amb els homes. Sí? La possibilitat també de poder proposar com formes, no?, o maneres de poder estructurar la societat cap a un lloc com molt més igualitari i finalment poder visibilitzar les conseqüències que té la nostra socialització de gènere, és a dir, perquè les dones som socialitzades d'una manera, els homes d'altra, i quin impacte té aquesta diferència, no?, de socialització que per això tenim aquest tipus de serveis. Yo siempre digo que donde yo trabajo no debería existir, ¿no? Es decir, los centros de acogida de dones que han sobreviscut a violències no haurien, ¿no?, de existir. Val. Si comencem per dades a l'hora de treballar el binomi de salut mental i violències masclistes, ens trobem les últimes dades, que són del 2017, no he trobat més actuals. Sé que la Fundació de Dones Progressistes està fent una recerca molt interessant i encara no s'ha fet públic, l'estudi no s'ha fet públic. Trobem
doncs, dades molt greus, no? Com aquestes, que 3 de cada 4 dones amb trastorn mental greu doncs, han patit violència per la seva família d'origen, no? Ens trobem també que el 80% de les dones que tenen problemàtiques de salut mental han patit violència per part de les seves parelles. I també hi ha una dada que a mi em sembla molt greu, que el 40% de les persones, ja sigui home o dona o altres gèneres, han patit violències sexuals al llarg de la seva vida. No? Això són dades molt greus, no? I que s'ha de fer una feina i un treball, de, sobretot de visibilització i d'abordatge d'aquestes problemàtiques. Què més? Ens trobem, un excés de prescripció de psicofàrmacs i d'hipnosedants. Trobem que el 85% d'aquests psicofàrmacs hipnosedants, quan parlem de psicofàrmacs, em refereixo a benzodiazepines, com pot ser diazepam, clonazepam i tot el que acabi en pam. No? Trobem dades que a l'estat espanyol aquest 85% són administrades principalment a dones sense tenir, no, una evidència científica sobre aquest tema. Jo recomano poder llegir a Carme Valls, que és una metgessa de Reus, que fa, bueno, molta recerca sobre salut, gènere i dones. I bueno, ha fet estudis molt interessants darrere de tot això i, bueno, i altres temes. També ens trobem que portem 10 anys que el Pla Nacional de Drogodependències, en aquest consum de substàncies molt concrets, que són drogues depressores, no? Està totalment disparat en les dones i no tant amb els homes, no? De què està passant que les dones consumeixen aquestes medicacions, no? Què està passant? És important poder donar resposta. La importància també de poder extrapolar, no, el que són els resultats de recerques que s'ha fet exclusivament cap als homes i que s'han visibilitzat, no, la morbilitat i la mortalitat sense la diferència del sexe-gènere, no? Perquè el sexe és important i la socialització de gènere també. I llavors hi ha xifres totalment diferents i és important poder fer els estudis amb dades desagregades per sexe. Una dada molt més des de la mirada interseccional. Bueno, per mi, les persones no són vulnerables. Jo crec que les persones són vulnerabilitzades per un sistema i per un tipus de societat. És a dir, les persones no neixen ja vulnerables, sinó que bueno, acaben sent vulnerabilitzades, no? Per això, a més de la salut mental, de les violències, ens trobem com altres eixos de desigualtat, que el que fa la interseccionalitat no és el problema, és a dir, el problema no és la interseccionalitat, el que fa la interseccionalitat és visibilitzar les necessitats específiques que tenen les persones, que és molt diferent. Sí? Ens trobem doncs, dones pobres amb analfabetització. Hi ha una estigmatització de la salut mental molt potent, que encara està present a la societat. És a dir, les persones amb salut mental tenen molt més dificultats per trobar feina o per, bueno, començar estudis que persones sense cap diagnòstic. Són dones racialitzades o amb una situació irregular de documentació. Això és un eix de desigualtat afegit. Pot haver-hi una possibilitat de consum de substàncies. En aquest cas, quan les persones presenten consum de substàncies de salut mental, estem parlant de patologia dual. Sí? I moltes d'elles són mares. I són mares i el sistema doncs, acaba incapacitant aquestes dones pel seu dret de ser mare. No? I això és clau. És clau per poder treballar les diferents maternitats habitables amb les dones. Sí? Què són els serveis d'atenció interseccional? Doncs són serveis principalment residencials per a dones cis, dones trans i persones de gènere dissident o no binari, que poden arribar soles o arribar amb les seves criatures i que decideixen iniciar una recuperació integral, no?, les seves problemàtiques. És un lloc protegit, confidencial, segur i també temporal, on facilitem les eines necessàries per poder millorar la seva qualitat de vida i de les seves criatures, també.
estan dissenyats principalment per poder cobrir, no?, un buit detectat a les xarxes de tractament, és a dir, un grup de persones ja fa anys, ja com 7-8 anys, bueno, van començar com a detectar diferents buits a les xarxes. No? Ens trobem que a salut mental no s'acaba d'explorar les situacions de violència, això també succeeix bueno, al tractament d'addiccions, i també ens trobem que les cases d'acollida convencionals, quan apareix tot un tema de consum problemàtic de substàncies o de salut mental que no acaba, no?, d'encaixar a la seva estructura, horaris, etc., doncs espantem. I el que passa és que els casos acaben fracassant. Sí? Són dones principalment de porta giratòria, és a dir, que entren i surten dels serveis sense, no les estem donant unes respostes adequades o adients a les seves necessitats i problemàtiques, i això és un problema de sistema, no?, de com estan funcionant els serveis. Per tant, una manera adequada és poder donar respostes a aquestes necessitats que plantegen, no?, les persones. I sobretot és un espai d'apoderament, d'inclusió, està totalment obert, bueno, quan un servei és inclusiu, no?, doncs està totalment obert a totes les persones i és temporal, no?, és a dir, hi ha un mínim de 6 mesos i un màxim de 18. Per fer el que s'interpreta, no?, d'alguna manera, que es pot fer com un tractament de recuperació íntegra. Sí? Va. Continuo. Mal. Com ho fem? Ho fem tenim dues metodologies. Tenim una atenció individual. Sí? Treballem des de l'atenció centrada en la persona per assolir aquesta recuperació integral. I des d'una perspectiva com dona, com supervivent, perquè des del treball social el nostre discurs i el missatge ha de ser empoderador, no? I això té un impacte a les persones. Si tenim un discurs culpabilitzador, etc., doncs estem projectant culpa i projectant altres coses, no?, que acaben impactant els processos de canvi de les persones i de la transformació, sí? Per tant, aquest discurs, no?, de treballar amb dones supervivents, no?, perquè al fin i al cap les víctimes són les que ja no ho poden contar. No? Per tant, treballem amb aquestes dones que sí que han pogut supervivir, no?, a les situacions de violències. I ho fem també a través del pla individual, d'atenció individual, el PAI, i està estructurat per fases. Cada fase, cadascuna d'aquestes fases té uns objectius molt concrets, no?, en diferents àrees, en diferents àrees tals com la salut mental, les violències, la maternitat, assolir el poder, no?, la incorporació al món laboral, trobar un habitatge segur, no?, a l'hora d'un cop que, bueno, que es fa la sortida de les unitats familiars, etc. I també treballem des del treball social en grups, no?, l'atenció grupal. Disposem d'un grup d'iguals. Aquesta és una eina molt important i molt necessària quan treballem amb persones que d'alguna manera es comparteix, no?, les mateixes problemàtiques o necessitats. Ens ajuda, no?, d'alguna manera a treballar la convivència i el funcionament del servei, com també a poder establir relacions de suport i de sororitat, no?, entre les dones. Permet també com un espai per poder compartir, doncs, vivències i experiències, sobretot, i aprendre també de les estratègies de la meva companya, no?, que potser a mi també em poden servir. Sí. I com grups que fem de manera amb caràcter setmanal, no són obligatòries, jo sempre dic que són altament recomanables, no? Perquè no ho treballem des de l'obligatorietat, però sí des de, bueno, te puede servir, no? Esto, si assistes, prueba i te puede servir. Què treballem? Treballem al grup d'autoestima, al grup de salut mental i gènere, és a dir, salut mental enfocada cap a les dones, violències masclistes, treballar els episodis de violència que han pogut viure,
I el que fem també és un treball d'emocions destinat als infants, no? Les criatures que tenem, per poder expressar el que ha passat, no? Que puguin verbalitzar, no? Els episodis també que han pogut viure. I el treballem principalment a un instrument que és el mostre de colors, no? Que bueno, a nosaltres ens va molt bé i ens facilita molt. I bueno, és una eina com senzilla i fàcil i facilita, no? Aquest, el poder treballar. Val. És important que, com que treballem en salut mental i en violència, si pot haver-hi també un tipus de consum, no? El que sigui, el que aquests serveis, el que són, és un nexe, no? Un nexe connector a les diferents xarxes. En quines xarxes treballem habitualment? La principal administració i institució és la Subdirecció General de Lluita contra les Violències del Departament d'Afers Socials de la Generalitat de Catalunya. Els cossos de seguretat, hem de tenir en compte que la majoria de les dones tenen ordres de protecció. Per tant, els cossos de seguretat han de tenir, bueno, constància de que aquestes dones estan a un lloc segur, confidencial i protegit. Sí? Centres d'atenció primària, és a dir, nosaltres donem d'alta la història clínica d'aquestes dones. M'agradaria poder explicar com funciona a Catalunya el circuit d'atenció primària en situacions de violència. És un circuit tancat per a aquestes dones i les seves criatures, perquè ens podem trobar i ens hem trobat en alguna ocasió que la persona agressora, doncs, treballa al CatSalut. Per tant, pot tenir accés a aquest expedient mèdic o a aquesta història clínica. Val. Què fa la Generalitat per poder evitar això? Fa el següent. L'expedient mèdic d'aquestes persones, doncs, queda totalment xifrat i només pot accedir la persona facultativa, no?, que està atenent directament a aquestes persones. Les proves mèdiques i demés es fan per altre tipus de circuit. Val? Per tant, cap persona podria accedir a la història clínica d'aquestes persones que estan acollides, sí, a cases de protecció. Val? Per tant, la coordinació amb els CAPs ha de ser, bueno, molt fina, no? És a dir, hi ha una persona referent als CAPs, hi ha una altra persona a les cases d'acollida i només es estableix, no, aquesta relació, aquesta coordinació entre aquestes dues persones. Treballem també amb fiscalies i jutjats, ja sigui la Fiscalia de la Dona i la Fiscalia també d'Infància, com també, doncs, els jutjats de violència de gènere i també d'infància. Serveis socials derivadors i serveis socials referents, que no és el mateix. És a dir, ens pot arribar un cas d'una unitat familiar, però després la dona no vol tornar a territori, per tant, es quedaria al territori que finalment ella decideix, que és el millor per ella i per les seves criatures, i per tant, fem la derivació a serveis de territori que es quedaria la dona finalment residint. Centres de salut mental, centres de dia i hospital de dia, serveis també especialitzats a nivell ambulatori de violència, com pot ser el SI, el SIAT i altres serveis, serveis de tractament de drogodependències, com pot ser el CAT i el CAS, equips d'atenció a la infància, com pot ser el CEAIAS, no?, per territori, o la DGAIA i altres, programes també d'entitats i d'inserció sociolaboral, com pot ser l'Enxarxa, T'Incorpora la Caixa, la Fundació Intermèdia, etc., per poder afavorir, no?, aquesta inclusió a nivell laboral. El CEPE i el SOC com serveis públics, no?, d'ocupació. També treballem molt conjuntament amb les escoles, amb els equips d'atenció pedagògica, centres de formació ocupacional i centres d'ensenyament. Intentem fer una xarxa comunitària, és a dir, la majoria de les persones a les que atenem estan vinculades a biblioteques, voluntariats socials i altres programes ambulatoris com pot ser Actua Dona i Actua Jove, sobretot per poder fer xarxa entre elles i poder construir un teixit social, no? Treballem amb altres entitats com pot ser Dentistes Sobre Rodes o Odontòlogues Sense Fronteres, no? I finalment, com, bueno, serveis públics i entitats que treballen en matèria d'estrangeria, no? Com pot ser el SAIER
o altres entitats que treballen aquests temes i, bueno, i que faciliten, no, el poder tramitar la documentació de les persones. Val, i com ho fem, tota aquesta articulació? Doncs tenim diferents maneres, no? Diferents comissions i assemblees. Tenim la principal comissió d'equitat, tant el Garraf com el Baix Llobregat, que està integrat principalment per serveis que treballen amb dones específicament, oi? Com pot ser, doncs, des del CAP, el CIR, l'ASIR i altres serveis, no? Tenim un circuit d'articulació de territori que estan majoritàriament tots els serveis i els cossos de seguretat. En aquest cas es troben el GAP, que és el grup d'atenció a la víctima, i resta de serveis que poden treballar en diferents situacions. No específicament en violències o en salut mental, sinó tot tipus de serveis. És molt interessant perquè cada servei, doncs, té la seva mirada i, bueno, a mi em resulta com molt enriquidor, no? Tenim les assemblees, no, de serveis d'atenció a dones en situació d'exclusió social. Són entitats i administracions que treballen en situacions de sensellarisme. Hi ha comissions també específiques. Van posar en marxa fa uns mesos unes comissions molt específiques de dones amb patologia dual, és a dir, que poden tenir un tema de consum i una problemàtica de salut mental i que pateixen violències. Sí? Llavors, estem com serveis molt específics i treballem en línies molt concretes. Tenim les sessions plenàries de la nostra entitat, del grup ATRA, i finalment jo he afegit aquest grup de treball perquè, bueno, jo sóc aquí, em sembla com molt interessant com treballadora social, no? Que és el poder avaluar projectes a través dels indicadors i sobretot en relació a les necessitats que com treballadores socials detectem, doncs impulsem projectes d'innovació social. I això realment, bueno, és molt xulo, no? És molt interessant. Que al fin i al cabo és donar respostes, no? A les necessitats que planteja la societat. Val, i ja per finalitzar, estaria, doncs, les bones praxis a l'hora de treballar en aquest àmbit i en aquesta població, no? Que seria com respectar els ritmes i les decisions de cada dona, sí? Enfocar-les cap a l'autonomia personal, laboral i econòmica. Treballem des de, si teniu un 40% d'autonomia, potenciem aquest 40% d'autonomia, sí? La importància també de no adoptar com actituds paternalistes, de sobreprotecció o també com infantilitzar-les, no? Sinó que són dones que tenen la capacitat de poder prendre decisions. No responsabilitzar o no sobrecarregar, no? Amb el rol de mare, de protectora de la llar, de la família, etc. Desvictimitzar sobretot a les dones. Fer un acompanyament sense prejudicis, sense qüestionaments, i sobretot sense jutjar-les. Poder detectar i potenciar els seus propis recursos que cada dona en té. Reconeix els treballs domèstics, no? Hem de recordar que són treballs no remunerats, que estan enfocats directament cap a les dones, com també els treballs que han de veure amb la cura, no? I majoritàriament, no? Doncs realitza aquesta població i s'ha de fer com aquest reconeixement. Poder atendre també la diversitat i la pluralitat, no? Que tenen les dones, la importància de poder treballar també amb elles a la relació que tenen en el seu cos i amb la seva sexualitat, no? Què hi ha darrere de tot això. Informar també en tot moment dels seus drets específics com a persones, no? Ja més enllà de com dones. I sobretot, i en relació a aquest discurs que tenim des del treball social, etc., poder promoure com l'apoderament col·lectiu, no? Poder crear xarxes, aquest teixit socials i espais, doncs, només per a dones, no? Que no siguin espais mixtes, sinó que les dones tinguin com el seu espai propi. Sí. I ja finalment hem arribat, tinc aquí com una cita, no, d'un psiquiatre alemany que es diu Bessel van der Kolk, que, bueno, he llegit i m'agrada molt,
que diu que si un organismo se queda atascado en el modo supervivencia todo el rato, ¿no? Sus energías acabarán centrándose pues, en luchar contra enemigos que son invisibles. ¿Qué sucede aquí? Pues que no, lo que no dejará pues, será un espacio para la nutrición, para el autocuidado y sobre todo para el amor, ¿no? Que es lo que hem de construir la societat i que és molt necessari. I res, i moltes gràcies per la vostra atenció. Ha estat tot un plaer. Gràcies, Alicia, per la teva exposició. M'agrada molt aquesta cita, que també m'ha recordat doncs, una definició de salut, que és la capacitat de treballar i estimar, en el sentit més ampli dels termes. Doncs, Míriam, t'has quedat l'última, però no per això la menys important. Tu parlaràs des d'un àmbit molt, molt diferent i molt proper alhora, que és el treball social sanitari. Endavant, Míriam. Ara intento... A veure si se'n surt de compartir. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies per deixar-me participar en aquestes jornades. I jo us volia parlar una miqueta doncs, de què és el treball social sanitari i com es treballa en el territori i en les xarxes. No? En primer lloc, doncs, miro una miqueta a fer un petit recordatori, intentaré anar de pressa, pel temps de prèmia, del que és el treball social sanitari. El treball social sanitari dona peu, no? Quan parlem de treball social sanitari, es dona peu a treballar en aquelles situacions socials que poden dificultar o empitjorar una problemàtica de salut. No? Quan hi ha una problemàtica de salut que no estigui ben acurada a causa de la situació social. No? Dins del que són els serveis de treball social sanitari, doncs, n'hi ha moltíssims, n'hi ha alguns que són més genèrics, altres que són més específics. No? No entraré ara a parlar de tots, perquè si no, no acabaríem mai. Però sí que engloba quasi tota la població, per no dir a tota la població, perquè tots en algun moment donat segurament doncs, podem... necessitada d'alguna cura a nivell sanitari. Dins el que és el treball social sanitari ens trobem diferents nivells assistencials. El que és més recurrent o el que és més típic és el d'atenció primària, que serien més aviat els ambulatoris. I després sí que ens podem trobar amb l'atenció especialitzada, on podem parlar de salut mental, drogodependència, salut sexual i reproductiva i també l'atenció hospitalària. Val? Si fem una suma de tots els serveis que ofereix el treball social sanitari amb els nivells assistencials i l'objectiu que ens marca el que és el treball social sanitari, quan fem aquesta suma hem de mirar o hem de tenir en compte les diferències territorials que podem trobar a l'hora de treballar. Per una banda, les diferències a nivell de recursos, no? No són els mateixos els recursos que podem trobar en una ciutat com Barcelona en un poble, per exemple, com Sisclarell, que és un poble de la zona de Berga que té 27 habitants, amb el qual els recursos són molt diferenciats. Però tot i que estic parlant de zones de territoris molt diferenciats entre una ciutat, una zona rural i una zona urbana, com ha dit abans la meva companya, la Berta, però a vegades no cal anar tan lluny. És a dir, una ciutat com Manresa i una ciutat com Terrassa, els serveis que ofereixen, els recursos que podem trobar, són molt diferents. Per tant, això és molt important a l'hora de poder fer el treball en territori. També les situacions socials que podem trobar en cada territori són molt diferents. No és el mateix en zones rurals on la dinàmica familiar, per exemple, té una diferència, no? A nivell cultural, a nivell de forma de treballar i de les relacions dinàmiques que poden tenir les famílies, molt diferents a les zones poder més urbanes. No? En zones rurals encara, per exemple, hi ha molt la situació de que la gent gran està a les cases, no s'ingressen tant en residències, encara hi ha aquesta mentalitat de la cura i l'atenció a casa. I això també passa amb la cultura i els costums. No? Cada territori, cada situació, cada població té les seves costums, la forma de treballar, la seva forma de viure i a vegades doncs, això també marca diferències a nivell territorial i ens marca també l'hora a nosaltres de treballar. És el que té el directe, Míriam. Sí. Va. Pues, perdoneu. M'he perdut. Bé, doncs això, si fem una suma no, de tot el que és el territori amb els objectius, els nivells assistencials del treball social sanitari,
el que veiem clar és que és molt important treballar, és impossible treballar a nivell individual, a nivell sanitari. El propi territori ens ho marca, no? Tots els pobles sí que tenen un cap de referència, sí que poden tenir un ambulatori de referència, un metge, un infermer, més hores o menys, però moltes, en general, quasi tots els pobles tenen aquest servei cobert, però, per exemple, un hospital no hi és a tota la població. I moltes vegades ens trobem que l'accés als hospitals és més complicat del que sembla. No? En pobles petits on no tenim un centre de salut mental o un hospital que ens atengui les persones amb problemes de salut mental, el trajecte, ni que sigui de 15 quilòmetres, que és petit, ens pot comportar moltes dificultats i moltes vegades ens comporta que els usuaris no arribin a fer els serveis, a complir amb els serveis. Per tant, el treball en xarxa, el treball en comunitat, el treball conjunt és superimportant perquè tant que puguem complir amb els objectius que ens configurem a l'hora de treballar amb una persona. No? Per tant, el que hem de fer quan fem un treball en xarxa, quan el que és important per nosaltres a l'hora de fer el treball en xarxa, és que ens hem d'adaptar a la realitat social de cada moment. La pandèmia jo penso que ha sigut un exemple molt clar fins fa, doncs això, abans de la pandèmia, les reunions entre professionals moltes vegades eren presencials, era tot més de tu a tu. Ara tot això ha canviat. Ens hem adaptat a la nova realitat, ens hem hagut de readaptar i resituar-nos i ens hem hagut de col·locar més a nivell, doncs això, una relació més connectada amb xarxa via internet. No? Salto una miqueta, que anem justos de temps. Sí que és veritat que el treball en xarxa generalment, o la majoria de vegades, es comença a treballar o es fa quan ja hi ha una problemàtica a solucionar. No? Ens trobem que moltes vegades comencem a treballar amb allò que... Perquè tenim una problemàtica, tenim una situació que hem de solucionar, creiem que és important fer-ho de forma conjunta entre diferents serveis, ja sigui serveis a nivell vertical o horitzontal, és a dir, poden ser serveis de... Si parlem de treball social sanitari, doncs a nivell de sanitaris, hospitals, centres, associacions que es dediquin a temes de salut, etc. Però també pot ser que sigui a nivell vertical. No? Ens podem relacionar amb altres entitats que no tinguin res a veure amb la sanitat, però que faci falta en aquell moment per la situació que estem vivint. És el general, normalment quan hem de fer un treball en xarxa, el primer que ens hem de preguntar és per què ho fem i amb quin objectiu ho fem. Perquè tampoc podem, és a dir, no podem explayar-nos o no podem començar a coordinar-nos desmesuradament a fer un treball en xarxa desmesurat perquè no sabem on hem d'anar. Per tant, és important tenir clar a qui hem de buscar i en quin moment l'hem de buscar. I això normalment ho fem, això, quan ja hi ha la problemàtica exposada o la problemàtica la tenim sobre la taula. Jo us volia ficar un exemple del cas contrari. Fa el 2013, des de Sallent, vam començar a fer un projecte que es deia ASACO, que era Agents de Salut Comunitària, que era un projecte que va començar a l'inrevés. Es va fer un treball en xarxa per una prevenció. És a dir, no teníem una problemàtica sobre la taula, sinó que l'objectiu que teníem, l'objectiu que nosaltres volíem aconseguir, era que la gent fos responsable de la seva salut. No? Moltes vegades ens trobàvem que hi havia gent que ens venia a l'ambulatori i sí, tenia un problema de salut, però era un problema de salut que poder... Era més la visió que ell tenia d'aquella problemàtica que no pas la realitat que en aquell moment pogués ser. Llavors, el que volem voler fer és que la gent fos conscient de la seva pròpia salut, que la gent fos la seva pròpia responsable i que, gràcies al treball en xarxa, aquell nivell d'ansietat que podien tenir moltes persones per certs problemes de salut es veiessin reduïts. El projecte va començar, es va plantejar en diverses poblacions, entre d'altres Sallent, Navàs, Manresa, etc. Però del que més va tirar endavant o del que més participació es va aconseguir va ser a Sallent. Es va començar d'una forma molt simple, d'una forma molt senzilla i es va demanar la participació a tota la població de Sallent. Tothom va participar. Llavors es van distribuir aquests cartells que veieu aquí amb aquestes dues preguntes. Hi havia unes targetes amb dues preguntes i la població de Sallent ho havia de respondre. Era totalment anònim i hi havia diferents bústies repartides doncs, des de l'ambulatori, a l'Ajuntament, a entitats locals, socials, escoles, etc. Quan vam començar a fer aquest projecte ja vam començar a treballar en xarxa perquè ja vam necessitar d'altres entitats que ens col·laboressin.
Val? Des de qui ens va fer les bústies, que ens les van fer manualment una entitat, des de la participació de la gent, etc. Les enramades, que és una festa molt típica d'allà. Val? Tothom ens va participar. I un cop vam tenir totes aquestes preguntes, totes les targetes respostes, no? Que és la salut pels sallentins i quins són els factors saludables del poble, es va fer una recopilació, que és això que veieu aquí, de totes les respostes. N'hi havia més, eh? Però es va fer una diversitat, n'hi havia moltíssimes. Es va participar molta gent i n'hi havia moltes. I llavors també es van haver d'ajuntar les que tenien el mateix significat, etc. I es van penjar o es van exposar durant les festes de les enramades. Val? I a partir d'aquí es va començar a treballar. Vam començar a treballar i l'objectiu o un dels factors que vam veure que convenia treballar més era el tema de la soledat. De la soledat, sobretot, de persones grans. Estem parlant d'una població que és més aviat grandeta, no? Amb una mitja d'edat bastant elevada, i hi havia molts temes de soledat. I es va començar a crear, a partir d'aquí, es va començar a crear un projecte de dinars acompanyats, que diferents entitats ens hi van participar. Però no vam quedar aquí. A partir d'aquí també es van començar a fer altres activitats amb les quals vam aconseguir sempre participar en xarxa. Quan vam fer la crida a diferents entitats de participar, perquè no es portava només des de l'ambulatori, mai es va dirigir sempre des de l'ambulatori, sinó que el que es va fer sempre és treballar conjuntament amb la resta d'entitats de la població. Es va treballar amb Creu Roja, es va treballar amb Càritas, es va treballar amb ajuntament, amb escoles, amb entitats socials. Hi havia a la taula de la gestió de la SACO, hi havia representades el 90% de les entitats de la població. I per altra banda, també vam demanar la col·laboració de persones individuals que no tinguessin cap vincle amb cap entitat i que volguessin participar. I també ho vam aconseguir. Per tant, el treball en xarxa en aquest cas va ser per evitar, per fer una previsió. No va ser tant un cop teníem la problemàtica a solucionar-ho, que és el més habitual i és el treball que també, a més, hem de fer dia a dia, sinó que això va ser amb la idea de fer una previsió i avançar-nos a tot el que ens podria venir i també veure una miqueta la gent quina visió tenien de les problemàtiques de salut que hi havia al poble. D'acord? Quan es va fer aquest projecte, que és de l'any 2013, es van continuar expandint projectes, diguem, nascuts d'aquest, no? Aquest era el projecte mare, i a partir d'aquí es van fer d'altres projectes i es van anar ampliant aquesta xarxa de col·laboració, aquest treball en xarxa, amb altres entitats i altres ens d'altres zones més properes. No? Per exemple, ara us volia passar també un vídeo de com vam fer la crida a la gent perquè participessin en la SACO i ens van participar, inclús ens van cedir els drets d'autor de la música, no? Sabeu que tot això va per drets d'autor i tal, doncs ens van cedir i ens van participar, a més, en el projecte, no? El grup de cantants de gossos de Manresa. Tot aquest tema, tota aquesta xarxa que es va aconseguir es continua mantenint en les reunions, es continua mantenint en el treball i s'han fet inclús petits projectes amb diferents entitats per tal de no perdre mai aquest treball tan, entre cometes, laboriós, perquè al principi va ser bastant laboriós, no? Aconseguir que la gent participés. I, clar, has de tenir, quan vam presentar el projecte havíem de tenir uns objectius molt clars, havíem de tenir una feina mig feta, perquè si no també és una mica desbarajuste. I quan vam aconseguir això, s'han aconseguit fer altres petits projectes que han continuat i que continuen i que, a més, la gent se les ha fet propis. Amb la qual cosa, aquells que vam iniciar el projecte, aquells que vam començar a treballar el projecte de la SACO, ens hem pogut, entre cometes, desvincular mínimament. I aquest projecte, diguem-ne, va sol. I el treball en xarxa que han aconseguit entre ells el continuen comentant. D'acord? Jo, si voleu, us passo el vídeo una miqueta per veure com vam fer la presentació. A veure si... Míriam, què et sembla? Com anem així tan justes de temps i no sé si algú vol fer alguna pregunta, no sé si és possible que el vídeo el puguis posar en el xat, l'enllaç al vídeo, si et sembla bé. Ara el faig. Ho dic perquè són ara gairebé les... ja sé que és molt curtet, el teu vídeo, en 3 minuts. Ja he anat de pressa, però...
és... Bueno, podem preguntar, a veure si hi ha preguntes, eh? I si no, doncs podem posar el vídeo. La veritat és que les tres intervencions vostres han estat... Jo he anat prenent notes, no?, que tot ho he trobat interessantíssim, eh? Cada una de vosaltres donava per una xerrada sola. Jo abans de... Bueno, doncs, coses que jo voldria rescatar i conclusions, jo voldria donar la paraula si hi ha una mà aixecada de la Carla. Doncs, Carla, sí, endavant. Vols fer alguna pregunta? Dues Carles. Em sembla que ha aixecat primer la Carla Álvarez. Carla? Sí, Carla. La Carla té l'audio habilitat. Ara, perfecte, ja se't sent. Sí, se m'escolta. Sí, gràcies, Carla. Val. No, res, en primer lloc, doncs, agrair-vos, no, el treball aquest que heu fet, no, de sintetitzar i de donar-nos aquesta informació. I la meva pregunta és, la reunió que hi ha per al pròxim 23 d'aquest mes inclourà també el punt de vista d'educació social, oi? Sí, Carla, m'imagino que et refereixes a la sessió informativa online, eh que sí? Sí. Vale, sí, Carla, d'aquí sí. Parlarem i orientarem. Ja, perquè aquí... Sí. Val, perquè aquí jo he vist molt representada, no, l'educació social, i ara tinc curiositat per tenir també l'altre punt de vista i res, era això. El treball social, sí, sí, sí. Sí, t'esperem sí. El... No, ara de treball social ja tinc tota la informació així principal, no? I em falta, doncs, l'altra banda, però res, era per agrair i per confirmar que el pròxim dia n'hi ha més, vaja. Molt bé, Carla. Hi havia una altra cosa que gràcies. També tenia la mà aixecada, però l'ha baixat, no sé si... És que potser sóc jo, eh? Que a vegades... surt duplicat en les aplicacions, no sé molt per què. Molt bé, Val, gràcies. Algú més? Té alguna pregunta més? Jo la veritat és que voldria destacar, no, de les intervencions que heu fet totes tres, Berta, Alicia i Míriam, que us agraeixo molt, doncs, la preparació que heu fet d'aquestes intervencions. Jo m'he anat apuntant algunes coses, no, i jo crec que totes heu coincidit de la necessitat de fer relacions... Gràcies, Míriam, que ara has compartit aquest vídeo. Moltes gràcies. La necessitat de construir relacions de proximitat, de tenir en compte la idiosincràsia dels territoris. També vull destacar, doncs, una cosa que em sembla que ha dit l'Alícia, no? Que hem de deixar de banda en el nostre vocabulari que la persona no és vulnerable, sinó que les persones poden ser vulnerabilitzades. És a dir, les persones no neixen amb la característica de vulnerabilitat, sinó que doncs són les circumstàncies, no, que els hi toca viure, que les fa ser més vulnerabilitzables o no. També vull destacar, totes ho heu dit d'alguna manera, però jo crec que sobretot potser en l'exposició de l'Alici, també de la Míriam, això ha quedat com molt, molt clar, no, la importància dels equips de fer nexe entre ells, no? És a dir, que també es faci xarxa, eh? És important que les persones tinguem xarxes, no, en el nostre dia a dia, no? Però també que els professionals, les professionals tinguem xarxa, que confiem les unes en les altres. I jo crec que amb els projectes que heu comentat tant, totes tres, tant el de la Berta, el de mentoria, com l'Alícia, com el de la Míriam, d'aquest projecte comunitari, jo crec que això també queda molt clar, no? De la importància dels equips per fer nexe, no, entre les diferents entitats, organismes, de les comissions, no, de treball conjunt, i com tot això ha de revertir en la població, en les persones, perquè deixem de veure les persones com a consumidores de servei, això és quelcom que crec que ha dit la Berta, per ser constructora de relacions, eh? És a dir, realment per poder-les empoderar. Doncs jo crec que aquí, si ara podem compartir, compartiré jo ara sembla que el tenia obert. Ara no sé si l'he tancat. Un momentet, si us plau.
voldria compartir justament doncs, aquest mural, no?, virtual que hem fet doncs, entre tots, no?, del què és el treball social. Jo crec que surten tots aquests elements, no? Ui, ara sí, no? Que estic compartint? Jo crec que justament surten aquests elements, no? De suport social, solidaritat, compromís, igualtat, apoderar a les persones, lluita contra les desigualtats i sobretot la promoció pel canvi. Doncs no sé si hi ha alguna persona que vulgui intervenir més o vosaltres mateixes, Alicia, Míriam, Berta, si vulgueu dir alguna cosa. Míriam, que t'he fet córrer una mica al final, és el que té a vegades ser l'última en intervenir. No passa res. No sé si... Sí? Si em permets, si aterrar una miqueta el contingut de l'assignatura, primer agrair tot el que han estat comentant, no? Bàsicament perquè reforça molt els criteris que hem treballat, sobretot pel que fa referència a la interseccionalitat, pel que ens ha comentat l'Alícia, no? I fins i tot per la referència que ha fet tant l'Alícia com la Míriam, perquè la Míriam podria haver afegit aquest concepte, que és aquest concepte de la desigualtat, del desequilibri territorial, que moltes vegades s'oblida quan parlem de la interseccionalitat. És un dels eixos que deixem de banda, no? I també és molt important a l'hora de tenir-ho en compte, a l'hora de fer intervencions socials, aquest desequilibri territorial, no? Aquesta manca de recursos o fins i tot de la potencialitat de diverses cultures en funció de l'espai social o de la diversitat també de situacions socials que es donen en funció del territori on estem. I volia afegir, com a element de debat, no? Des del treball social moltes vegades definim el territori com el conjunt això de persones, d'entitats, institucions, no? Professionals, recursos, necessitats, però deixem de banda moltes vegades les limitacions físiques pròpies d'allò que seria el territori. És a dir, deixem moltes vegades de banda allò que seria l'àmbit ecològic o la perspectiva ecològica amb l'àmbit del treball social. Crec que això és una necessitat, no? A dia d'avui, el poder afegir aquest nou complement quan fem una referència al territori, atès que més de les persones, de les entitats, de les institucions, el territori també és un àmbit que hem de protegir, que hem de preservar per deixar la gent, no? I perquè la gent puguem viure amb les millors condicions possibles amb el territori, que no és tan sols el context, sinó que és la base, no? de les nostres pròpies vides. Bàsicament volia fer aquesta referència perquè crec que és un oblit que fem moltes vegades quan fem referència al territori des del nostre àmbit. Ho veiem des d'una perspectiva molt poc ecològica. Doncs sí, Jordi, menys mal que tu has fet aquest recordatori, molt bé aquest apunt que has fet, totalment d'acord. Doncs no sé si algú més vol comentar alguna cosa més. Doncs, si us sembla, donaríem per acabat aquest petit acte, aquesta petita contribució al Dia Mundial del Treball Social. Vull agrair, doncs, en primer lloc a les ponents, també al professor Jordi Puello i a totes les persones, als seus estudiants i altres persones que s'han afegit, doncs, haver estat presents en aquest acte. I doncs, res més, dir-vos que feliç dia del treball social. I encara que hi ha molta gent que diu que això que s'hagin de celebrar els dies no és bon senyal, no és bon indicador, perquè significa que tot no està acabat de fer. Bueno, jo crec que també està bé, eh? També està bé doncs, aturar-se un moment, reflexionar, pensar, que moltes vegades el dia a dia ens porta per endavant i no tenim temps ni de pensar. Doncs amb això donem per acabat l'acte. Moltíssimes gràcies a tothom per la seva presència i molt bé, doncs que acabeu de passar molt bon dia. Adéu-siau. Gràcies. Adéu.